Avui acompanyarem el Marcial, la seva dona, la Dolors, i la noieta darrere d'aquesta llarga cavallera, la Xènia. Avui passarem el dia a Lleida. Abans que res, però, cal fer les presentacions. Molt de gust. Dolors? Xènia. Bé, jo soc la Margarita. Benvinguts a la ciutat de Lleida. L'edifici que ara visitarem és la Paeria. La Paeria és l'Ajuntament de Lleida. Aquest és el retaule de la Verge dels Paers, on també podem veure Sant Jordi i Sant Miquel. Ep, la Xènia ha vist alguna cosa. És un dels molts nius de cigonya que podem trobar per les terres de Lleida. I aquestes han triat un lloc privilegiat per fer el niu, la Seu Nova. Diem adéu a la Margarita i fem camí cap al turó de la Seu Vella. És un dels indrets més estimats pels lleidatans i un lloc ideal per visitar-lo amb tota la família. Què tal? Primer anirem al claustre, que és la visita obligada del lloc més bonic de Lleida, el que primer que s'ha de veure. Ara mateix ens trobem al punt més alt de Lleida, on hi ha el Castell del Rei i la Fortalesa, restaurats i oberts al públic des de fa ben poc. Ara sí que som ben amunt. Mireu quines vistes! Agafem el cotxe i seguim el nostre viatge fins a Juneda, a les Garrigues, un poble amb uns habitants ben especials. Benvinguts a Juneda. Gràcies. Un poble petit de les Garrigues, però molt maco. La Maria del Roser ens dona la benvinguda a la Casa dels Gegants, tot un museu dedicat als habitants més grans del poble. A la Xènia, fins i tot un cap gros com aquest li queda bé. I estant a Lleida, si tens gana, res millor que fer-la passar amb uns deliciosos cargols. Hola, bona tarda. Estem al centre BTT. Ara anirem a donar una volta per la mitjana. I per què n'hi ha forat? Perquè així ja passarà més l'aire. Per aquest gradu de... I els bitxos. Digues que sí, Xènia. Passar la tarda fent una ruta en bicicleta és una activitat genial per fer en família, i més si fem una ruta pel bosc com la que ens van preparar al centre BTT de Lleida. Una ruta perfecta per un dia perfecte.